Ball de germanor. Galop. Aquest primer punt és un punt en el que anirem saltant, aixecant els genolls alternadament, dreta i esquerra, i és un punt que ens serveix bàsicament per fer desplaçaments. Fent galop podem anar endavant, enrere, girar sobre nosaltres mateixos i desplaçar-nos per tot l'espai d'actuació. Punt de polca. És un punt de polca típic que es composa de taló punta de dreta amb desplaçament a la dreta i taló punta d'esquerra i desplaçament a esquerra. Repetitivament fem dreta i esquerra, dreta i esquerra. Genolls més xarranca. És un punt composat per una aixecada de genolls de dreta, esquerra, dreta i una xarranca simple. I repetim, dreta, ball de germanor, coreografia sencera. En aquest cas, començarem el ball sense la imatge dels dansaires, però sí amb l'esquema gràfic dels dos grups a la part inferior esquerra de la pantalla. En punt de galop, els dos grups formaran una fila de parelles contraorientades entre elles i amb el moviment desfarem aquestes parelles de manera que acabaran barrejades i encarades les d'un grup amb les de l'altre. Una vegada encarades, canvi de punt i anem al punt de polca. Sense perdre la posició, farem genolls i xarranca. Aquí és on afegim la imatge dels dansaires. Amb el següent moviment, a galop, farem un canvi de posició amb la parella i dues voltes. Seguidament, la tornada de la mateixa manera. I en acabar aquestes dues voltes, juntarem les parelles per formar una única línia que es veurà les cares amb la línia de l'altre costat. Aquí tornarem a repetir el punt de polca i els genolls. Aquest, com podem veure a l'esquema gràfic, és un dels moments en què els guinets aprofitaran per animar el públic i els dansaires i acabaran reagrupant-se en un dels extrems per iniciar el següent moviment. A galop, tothom s'aparellarà amb la persona que li arribi de l'altra línia i separarem novament. Totes les persones que queden a la part exterior són les que es col·locaran davant de la seva parella. I aquí és on començarem el punt de polca. Iniciarem el moviment cap a la línia contrària. L'enllaçarem, com les altres vegades, amb els genolls i la xarranca, que en aquest cas serà entre les mateixes parelles. I finalment acabarem el ball amb una volta o celebració final.